Quan vingueu al museu, jo us recomano que pugeu i feu un cop d'ull a aquesta peça que hi ha aquí, que és aquest ventall que va utilitzar la Carmen Tórtola, que és aquesta ballarina que teniu aquí en aquesta imatge, que el museu dedica sempre algun racó perquè és un personatge molt important. Tórtola a València era una ballarina de principis de segle, especialitzada molt en les danses orientals i de caire ètnic, però també va ser molt popular internacionalment també per ballar flamenc i utilitzar vestuari molt d'ell amb puntes de coixí, amb encaixos, amb blondes, amb farbalans. Era una gran amant dels teixits i de fet era col·leccionista. I si ens referim al ventall, a part de ser una peça que té un ús quotidià de ventar-se el ventall en moltes cultures i en molts països, s'ha utilitzat per ballar i en el món de la dansa flamenca també. Ella l'utilitzava per coreografies d'estil flamenc i també per coreografies d'estil oriental. El ventall ens proporciona un moviment de braç, de tronc, de tors, però també té aquesta cosa del misteri, que també tenia aquesta ballarina tan especialment, que utilitzava molt la sensualitat i aquest misteri. Feia un ús molt important de la seva mirada. Llavors el ventall té aquesta cosa de poder-se tapar, destapar, insinuar i mostrar i amagar. Per tant, ens dona aquest joc tan bonic, tan femení, tan sensual, tan misteriós. Pel que fa a les blondes, també, en aquest cas, aquest ventall té aquest joc de forats i de buits i de textures, de formes geomètriques, que també ens porta al món de la dansa, aquest combinat d'espais buits, d'espais plens, de geometria, de moviment, en definitiva. Si us hi fixeu, és gros, té unes dimensions molt poc semblants al que seria un ventall habitual, per tant, en ella li donava una manera de moure's bastant ampla, que agafava molt espai, i aquesta transparència li anava bé per jugar amb això que dèiem de la mirada. Aquest negre, que també li dona aquesta elegància i aquesta feminitat. I aquest joc dels ulls a través dels forats, jo crec que és preciós i que convida a aturar-s'hi una bona estona per també barrejar-se amb aquest personatge tan potent que és la tórtola. El ventall com a eina de dansa aquí al museu. Us convidem a que pugeu i us hi recreeu.